aquest cap de setmana s'ha celebrat un torneig de futbol solidari organitzat pels clubs de la ciutat. El Terrassa Futbol Club, el Camp Boada, el Camp Parellada, el Sant Llorenç i el Bonaire. Fins a 166 equips han passat per la ciutat durant aquests dies, molts d'ells destacats en les lligues infantils i juvenils. Bueno, el torneig és el primer any que el fem, és de forma solidària i estem molt contents perquè venen equips com l'Alt Igualada, el Gimnàstic de Manresa, ve el Mataró, el Vilassar de Dalt, venen equips una mica referents a nivell de Catalunya, sense comptar els més grans, però sí que de molt bon nivell. El torneig s'ha desenvolupat durant divendres, dissabte i diumenge i hi han passat jugadors de totes les categories. I hem vingut al torneig perquè ens feia gràcia jugar, tot i ser menys jugadors, però hem aconseguit empatar el primer partit i forces pel segon i ja està. Per juntar clubs i està bé, per conèixer gent i això, per relacionar-nos. Durant aquestes jornades s'han recollit aliments i joguines per la campanya de Nadal de la Creu Roja.